Bon dia, anem a començar el qüestionari de repàs del tema 4 que tenim previst per a aquest curs i us aniré fent les qüestions que cal fer al paper. Començarem per les primeres preguntes que són d'ajustar. Fixeu-vos aquí en la primera pregunta que teniu l'àcid nítric, llavors ho heu d'anar ajustant tal qual us posa la reacció, doncs copieu l'equació, poseu el número de pregunta, que és la pregunta número 1, que es tracta de l'àcid nítric HNO3, que reacciona, deixeu un espai per poder posar els coeficients estequiomètrics CaOH2 per donar nitrat de calci CaNO3 i aigua. Anem ajustant conforme ja sabeu. El primer que teniu que fer és metall i no metall. Començo per el calci, un de calci, ja estaria. De nitrogen en tinc un aquí però dos aquí. 2 per 1, 2. 2 d'àcid nítric, per tant, ajustem l'hidrogen, en tenim 2 per 1, 2, més 2 per 1, 2, en total faran 4. Jo això obligarà a posar aquí un 2 a l'aigua, 2 per 2, 4. I al final tenim que comptar el nombre d'àtoms d'oxigen. Seria 2 per 3, 6, més 2, 8. Llavors teniu aquí 3 per 2, 6 i 2, 8. Ja estaria. Per tant, quins serien els coeficients estequiomètrics? Doncs tal com teniu aquí a la resposta. Si heu imprès el qüestionari de repàs, veureu que la A és un 2, que la B és un 1, la B és la lletra que acompanya a l'hidròxid de calci. És un 1 i, per tant, cal triar la ratlleta a l'hora de contestar al qüestionari. En el nitrat de calci tenim també un 1 i en el D, que és l'aigua, el coeficient estequiomètric que refereix a l'aigua, és un 2. Haureu de triar tots aquests. Si tirem endavant a la següent qüestió, la número 2, tenim una altra qüestió, seria també de coeficients estequiomètrics, tenim que ajustar l'equació. Àcid carbònic que reacciona amb l'hidròxid de sodi per donar carbonat de sodi i aigua. Això és el que heu de copiar després al full de l'examen en paper. Llavors, què s'ha de fer? Ajustem. Sodi 1, sodi 2. 2 de sodi. Després tenim aquí, de no metalls el carboni. Un de carboni, un de carboni. I ara d'hidrogen 2 més 2, 4. 2 per 2, 4. Ajustada. Ja tenim la quantitat d'hidrogen. I ara, d'oxigen 3 més 2 fan 5. Efectivament, 3 més 2 fan 5. Per triar, la A és el que correspon al coeficient estequiomètric de l'àcid carbònic i, per tant, seria un 1. Però com és un 1, no s'ha d'indicar, doncs triareu una ratlleta. Aneu fixant-vos que l'ordre pot anar canviant. En l'apartat B, és a dir, el que seria el coeficient estequiomètric de l'hidròxid de sodi seria un 2, el C seria també una ratlleta i el D seria també un 2. Llavors, si passem a les següents qüestions, la qüestió 3 i la qüestió 4 també és d'ajustar. A veure com es fa la qüestió número 3. Seria qüestió número 3 i ara posaríem la reacció, que és típica d'una combustió dels hidrocarburs. C3H8, que és el propà, que reacciona amb oxigen per donar diòxid de carboni i aigua. Llavors, de diòxid de carboni tenim que mirar els àtoms de carboni que tenim aquí, que és 1, i aquí en el propà són 3.
per tant 3 de propà. D'hidrogen tenim 8, 4 per 2, 8, i ara d'oxigen 3 per 2, 6, més 4, 10. 10 a repartir entre 2 surten a 5. 5 per 2, 10 àtoms d'oxigen. Així doncs, a la A me surt una ratlleta, a la B me surt un 5, a la C me surt un 3, i a la D, que és el coeficient estequiomètric de l'aigua, me surt un 4. Quan trieu heu de triar aquests dos números. ¿Vale? Aquí, a la pregunta següent. A la pregunta següent també una reacció per igualar, ¿vale? Que seria el clorat de sodi, el clorat de potassi, KClO3, que es descomposa en clorur de potassi i oxigen. Llavors, tornem a pensar com s'ajusta. Potassi 1, potassi 1, clor 1, clor 1, però d'oxigen aquí en tens 3 i aquí en tens 2. Jo us havia explicat allò de l'intercanvi de coeficients estequiomètrics. Aquí posarem un 3 i aquí posarem un 2. Conseqüentment, aquest 2 obliga a posar un 2 aquí. Per tant, aquí els coeficients estequiomètrics que teniu que triar, que és un 2 per al clorat de potassi, en l'apartat A, o sigui, el coeficient estequiomètric A, el coeficient estequiomètric B fa referència al clorur de potassi, per tant seria també un 2, aquí, i en el C l'oxigen és un 3. Les altres activitats que us podeu anar trobant són totes de teoria, més o menys. Aneu passant les qüestions fins a arribar a la qüestió número 9. A la qüestió número 9 són qüestions per ajustar, són equacions per ajustar. Ja podeu anar veient com es fa. Les aniré copiant aquí baix i les aniré fent. A la primera, a la A, me diu que faig reaccionar, aquí, a la A, faig reaccionar el magnesi amb l'oxigen per donar òxid de magnesi. Un de magnesi, però tenim dos d'oxigen que obliga a posar un 2 aquí. 2 per 1, 2 d'oxigen, però ara m'obliga a posar el 2 aquí al magnesi. En l'apartat B, carbonat de calci ens fa la descomposició en òxid de calci i diòxid de carboni. Ja està directament, si compteu, una de calci, una de calci, una de carboni, una de carboni, 3 d'oxigen, 2 i una, 3 d'oxigen. Aquesta ja estaria ajustada. En el cas de l'òxid de plom, en l'òxid de plom tenim PbO, que reacciona amb el carboni sòlid per donar plom sòlid i monòxid de carboni gas. Llavors, un de plom, un d'oxigen, un de carboni, un de carboni. Aquesta ja també estaria ajustada. A l'apartat D tindríem el sofre que reacciona en el ferro per donar sulfur de ferro. El ferro, que és un sòlid, reacciona amb el sofre, que és un altre sòlid, i donarà sulfur de ferro. I així ho tindríem. I per últim, tindríem el bicarbonat de magnesi, que es descomposa en carbonat de magnesi, CO2 i aigua.
un de magnesi, un de magnesi, un de carboni. Ojo, perquè ara tenim 2 de carboni. 2 per una, 2 de carboni. El parèntesi recordeu que afecta a tots dos i efectivament tenim 2 de carboni. Un aquí i un aquí. D'hidrogen en tenim 1 aquí, però recordeu el 2. 2 per 1, 2 d'hidrogen, efectivament. I ara si tot està ben posat i està ajustat. 3 per 2, 6 d'oxigen, 3 més 2, 5, més 1, 6 d'oxigen. Fins aquí seria la part que és la part de l'examen que formaria part d'escriure les equacions ajustades. En la segona part us acabo d'explicar quines són les altres activitats que s'han de fer escrites. Fins ara.